aquesta nit volem parlar de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Què és la Vall de l'Hidrogen, quins objectius té, qui el promou, què és l'hidrogen verd, quin pes pot tenir en aquest projecte energètic els fons Next Generation. Ens acompanyen Maria José Figueres, rectora de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Què tal, com estem? Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. I el senyor Toni Llardén, president d'Enagás. Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies. I gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Escolti, se'ns presenta l'hidrogen verd com un vector energètic del futur, no contaminant, i que permet obtenir energia elèctrica, mecànica o tèrmica que no genera CO2 en cap moment del seu cicle. Vaja, net totalment. La pregunta és com és que no hi hem arribat fins ara, però vaja, ara els hi demanarem que ens ho expliquin. En tot cas, com dèiem, Enagás i la Universitat Rovira i Virgili són dos dels 8 agents impulsors d'aquest projecte, que té al darrere fins a 120 agents, empreses, centres de recerca, de coneixement, tot plegat amb el lideratge i la coordinació de la Universitat Rovira i Virgili. Escolti'm, rectora, què és la Vall de l'Hidrogen de Catalunya? Com sorgeix aquest projecte? Bueno, aquest projecte segueix o sorgeix a l'escoltar les directrius que es donen des d'Europa, que es diu que al futur es pensa que invertir una gran quantitat de diners europeus en la generació de, diguem-ne, hidrogen verd o hidrogen renovable, i sobretot el que es parla és de la creació d'unes valls de l'hidrogen, que serien unes cadenes de valor, és un àmbit on el que es trobaran tots els elements, des de la generació fins a l'ús. És a dir, que no separem, no és que se generi en un lloc i ho tinguem que canviar en un altre, i per tant, sobretot, la presidenta de la Comissió Europea fa molt d'èmfasi en que es triïn els llocs més adequats. I per tant, allí on és més adequat és on aquesta transformació energètica que necessita la nostra indústria del polígon petroquímic més important que tenim aquí a Catalunya està a l'àmbit de Tarragona, i per això es proposa des d'aquí i després actua com un nucli per tota Catalunya. Però vaja, jo tenia entès que justament una de les característiques de l'hidrogen és que es pot emmagatzemar. Si es pot emmagatzemar, potser no cal que vagi lligat directament allà al costat on s'obté. Evidentment. Bueno, a veure... No, Antonio, sisplau. No, a veure, l'hidrogen, diguem-ne, a veure, l'hidrogen existeix ja, no es troba, diguem-ne, de forma natural a la natura i es té que, diguem-ne, fabricar, per dir-ho d'alguna forma. L'hidrogen que s'ha utilitzat històricament i que s'utilitza encara, ara l'anomenem hidrogen gris, perquè és el que emeteix CO2 quan es fabrica. L'hidrogen verd, la idea és fer-ho amb la fórmula que es coneix fa molts anys, moltes dècades en química, que és d'alguna forma fer l'electròlisis de l'aigua i separar la molècula d'hidrogen de la d'oxigen. Ara bé, per fer això, la clau que sigui verd és que l'electricitat sigui renovable, perquè llavors aquest hidrogen, que és el mateix, diguem-ne, químicament que l'altre, no emet CO2. Llavors, dit això, l'hidrogen se suposa que amb un procés de descarbonització, com deia molt bé la rectora, que està, jo diria, tota la Unió Europea i una bona part del món, inclús la Xina, la idea és descarbonitzar l'energia i l'economia, el qual passa per tenir més renovable d'entrada, però l'electricitat, diguem-ne, difícilment pot ser l'única font d'energia o vector d'energia per tots els sectors. Llavors se suposa que per l'any 2050 potser el 50 o el 60% de l'electricitat, diguem-ne, serà totalment renovable. Per simplificar, hi arribarà, però l'altre 50% de la demanda d'energia no podrà ser així. Llavors, un dels factors, no l'únic, seria l'hidrogen verd i el que en diem els gasos renovables, biogàs, etc. Però per què no n'havíem sentit a parlar fins ara d'aquest hidrogen? Home, jo crec que no n'havíem sentit a parlar. No és que no n'haguéssim sentit a Potser parlar. el gran públic, vull dir. No, jo crec que ha sigut precisament la Unió Europea la que l'ha posat en valor. Hi ha països, valls de l'hidrogen creades a Europa, ja n'hi ha. És a dir, de fet, n'hi ha una al nord d'Holanda, n'hi ha una altra a Dinamarca, és a dir, que hi ha països que ja van molt més avançats que nosaltres. És a dir, nosaltres ens hem unit en el moment que la Unió Europea ha sacsat la bossa i ha dit, escolta'm, aquí hi haurà fons i el que sabem és que aquest hidrogen, generar-lo en aquest moment verd, té un cost que necessita d'una dotació addicional i d'aquí aquests fons europeus Next Generation, que són els que poden donar a les empreses la flexibilitat per poder-se transformar i adaptar, perquè ells sols no ho podrien fer si no tinguessin aquestes dotacions. Perquè qui hi ha a la vall? Quin és el paper que juga la universitat? Però diem,
costat d'empreses com Enagás o Repsol, o moltes altres empreses, també, no? A veure, la universitat juga simplement un rol de ser un element del territori capaç de cohesionar una sèrie d'iniciatives i ser molt conscient que la relació que nosaltres tenim amb la Diputació de Tarragona, amb l'Associació Empresarial Química de Tarragona, amb els ajuntaments mateixos, amb el Port de Tarragona, fa que comencem amb un nucli de treball amb el que comencem a treballar sobre aquesta idea d'una possible, diguem-ne, vall de l'hidrogen, a la que numeroses empreses, des de petites fins a grans, s'hi comencen a unir. I aquí comencen a entrar actors com Enagás, amb el que realment per poder acollir-se a aquests fons europeus, aquests PERTEs, que serà una sol·licitud que accedirà a aquests fons, es necessita un soci industrial. Nosaltres, com a universitat, l'únic que hem fet ha sigut una mica posar, com a vegades dic jo, el pagament perquè tots els agents socials es reunissin, vegessin que tenen projectes que fan sinergies i que s'apropés, com he dit, Enagás, Repsol, a mateixa agència, diguem, a l'àmbit metropolità de Barcelona, l'àrea metropolitana, el propi Port de Barcelona i molts altres actors que s'estan unint de forma contínua. És a dir, en aquest moment vam començar amb 35 projectes i ara, des que es va presentar el projecte, en són 75. Vull dir que és... Però vostès, Enagás, són en aquest projecte i entenc que també deuen ser amb d'altres, no sé. Sí, a veure, nosaltres tenim un compromís amb el procés de descarbonització, un compromís com a empresa. Per nosaltres estem disminuint fortament la nostra petjada de CO2, hem disminuït més del 63%, però això és intern. I externament, a part de fer la nostra feina habitual, estem totalment involucrats en ajudar, en el nostre cas concret, a la creació d'aquests, que en diríem, gasos renovables. El més conegut és l'hidrogen, l'hidrogen verd. Hi ha altres colors d'hidrogen. Hi ha diversos colors, no? Sí, a veure... El blau, hi ha... Sí, és una mica liós, però per simplificar. L'hidrogen blau és un hidrogen fabricat de la mateixa forma que es fabrica ara, però retenint el CO2. I per dir-ho així, enterrant-lo baix a terra. I després, inclús, a França, sobretot, es parla molt de l'hidrogen rosa o de l'hidrogen malva, que seria l'hidrogen verd produït per electricitat nuclear, no renovable. I després hi ha el gris, diríem... I el gris, que és l'hidrogen normal. Així que surt, a veure, per dir-ho així, surt de l'aigua. Amb aigua i, deixi'm dir, corrent elèctrica, traiem això. L'hidrogen verd, com ha dit molt bé la rectora, el problema que no se n'havia parlat més és perquè és, en principi, més car, bastant més car que la fabricació de l'hidrogen gris. Si no ens preocupés, diguem-ne, el canvi climàtic, no utilitzaríem hidrogen verd. Des que fa uns anys ens preocupa a tots el canvi climàtic, es fa llavors un esforç per anar canviant, diguem-ne, els combustibles, i un d'ells és l'hidrogen verd. I es faria servir sobretot pel polígon, però també té altres utilitats? Moltíssimes, moltíssimes. És a dir, el polígon és posar una eina que necessitarà transformació energètica i ell necessita fer aquest canvi a prop del que necessita més energia, d'alguna manera, no? Però també pensem que tenim tot el transport. És a dir, l'àrea metropolitana de Barcelona, l'Ajuntament de Tarragona aposten per una mobilitat basada en autobusos que funcionen en hidrogen i ja tenen projecte. Ahir mateix va haver una presentació a Expoquímia on participaven tots aquests actors des de les perspectives dels seus propis projectes. Es deia, mira, volem partir aquí a Barcelona de 8 autobusos i vam arribar a Tarrina 60. I, per tant, tot un desplegament que, si aquests fons Next Generation arriben i serveixen per unir i cohesionar tots aquests projectes, això seria l'usuari final, i, per tant, els cotxes circularien sense contaminar l'atmosfera i estaríem alineant-se amb la reducció de l'impacte. Però en la cursa per la mobilitat no contaminant, sembla que abans hi ha els elèctrics o els cotxes híbrids, no? No sé si... Bueno, a veure, jo crec, però això és una opinió personal, que hi haurà diferents tecnologies. És difícil en aquest moment dir només n'hi haurà una. És cert que per una sèrie de tipus de cotxes, el cotxe elèctric ja existeix. Existeix també ja el cotxe d'hidrogen i, sobretot, aquí estem parlant molt del transport pesat. Transport pesat per carretera, transport pesat per tren, transport pesat per barcos, i també, potser, en el cas de l'automòbil, encara que aquest sigui, potser, un segon mercat. Per avions, ara que parlem de l'aeroport, també? Mira, nosaltres estem en un projecte a la vall de l'hidrogen del País Basc, amb Petronor, i l'Ente Vasco de l'Energia, i allà estem allà intentant fer una cosa que seria un combustible sintètic per avió, derivat de l'hidrogen.
Ara, tot això està també en experimentació, no? I Repsol mateixa ha alineat també les seves estratègies per ajudar en aquesta transformació i ell a partir de restes de residus també pensa que pot generar biogàs i pot ajudar amb aquesta transformació energètica. Per tant, hi ha un bullider de projectes, no? El tema és, però, per què invertir en hidrogen verd en comptes d'utilitzar directament altres energies renovables que ja existeixen i que són competitives? Bé, pel punt que dèiem, l'electricitat directa, sent verda, es pot utilitzar a molts sectors, però no en altres. És a dir, sobretot amb el món industrial, tot el que són determinats tipus d'indústria no funciona, per dir-ho així, elèctricament. I necessitem combustibles diferents. D'aquí apareix no sols l'hidrogen verd, el que dèiem, els biogasos, que lliguen una miqueta amb tots els processos de reciclament agrícoles, escombraries, etc., que si aquests processos que ja existeixen es dona un petit pas més, surt un gas, per dir-ho així, que és com gas natural, sense CO2. A Espanya en aquest moment hi ha 2 instal·lacions connectades, en el nostre cas, a la nostra xarxa d'alta pressió. A Alemanya n'hi ha 200. Això ja ens dona una idea, com deia una mica la Maria José, que podem avançar més. Llavors, probablement el futur descarbonitzat és d'entrada més renovable, en termes generals, per a electricitat, però a més també algunes altres coses, i de moment el que veiem són els gasos renovables. Dit tot això, això també té pegues. És a dir, a veure, tots estem d'acord amb el procés de descarbonització, tots volem posar més renovables. Per fer l'hidrogen tenim que posar més renovable, però clar, el renovable vol dir 2 coses. Vol dir que tens que consumir aigua, que surt de l'aigua al final això, i tens que ocupar terreny. El problema de l'aigua jo no el veig tant. És a dir, les quantitats d'aigua que necessites per fer hidrogen verd, poso un exemple molt ràpid. Si tu tinguessis un cotxe elèctric, però amb hidrogen, i fessis 400 quilòmetres, com d'anar d'aquí a Saragossa i una mica més, necessitaries 4 quilos d'hidrogen. 4 quilos d'hidrogen necessitarien 100 litres d'aigua. És el que gastem vostè i jo, o la Maria José, dutxant-se. És una idea. És a dir, amb l'aigua que tu gastes dutxant-te, fas 400 quilòmetres. Per tant, en termes generals, depèn del territori, inclús en el cas del polígono, hem fet uns números una mica aproximats, i la pluja que cau de forma natural a l'àrea del polígon, utilitzant un petit tant per cent d'aquesta aigua, funcionaria. Ara, clar, a tots els territoris, evidentment no. Si ens anem al desert, això no funciona. Perquè actualment, ara, a dia d'avui, de quant hidrogen verd es produeix a Catalunya o a Espanya? A veure, a Espanya pràcticament no es produeix en aquest moment hidrogen verd al lloc. S'utilitza l'hidrogen, diguem-ne, gris, unes 500, mig milió de tonelades, perquè ens fem uns números, bàsicament indústria química, indústria farmacèutica, etc., però no es produeix una mica d'hidrogen verd de laboratori. Llavors, clar, la idea una miqueta de la Unió Europea ha marcat uns hitos pel 2024, 2030, 2040, i la idea és, a poc anar utilitzant aquest hidrogen i, en part, i això lliga també, per exemple, que estem nosaltres aquí modestament, la Unió Europea té la idea que compartim de que la gran part, per no dir totes, les infraestructures gasistes podem transportar i emmagatzemar l'hidrogen. Per tant, aniríem cap a un futur on una part de la xarxa seria d'hidrogen, l'altra part seria de gas, anirien canviant, i inclús es pot arribar a barrejar amb determinades proporcions. I això, llavors, és combustible que arriba directament a determinades fàbriques, potser no a les llars, es pot arribar també, però potser no necessàriament per això. Ara, estem al principi d'aquest camí. A l'arrencada. La universitat, quin paper juga també aquí, entenc, en formació? No sé si això... No, ja ho hem parlat vosaltres, no? El coneixement. Estem dient que és una tecnologia que aquí al país, de fet, no l'estem generant. De fet, els electrolitzadors que hi ha comercialitzats venen de fora. I el que entenem és que ens hem de formar i, de fet, si tota aquesta transformació l'hem de fer, hem de generar ja professionals, hem de reciclar enginyers, hem de reciclar tècnics de grau superior d'FP, i amb aquest ànim la universitat ja al mes de novembre, octubre, comença un màster interdisciplinari i interuniversitari. Participen 2 universitats del País Basc, la Universitat de Saragossa, nosaltres, la Universitat Politécnica
Tècnica de Catalunya, i la veritat és que té l'ànim de moltes pràctiques, amb estàncies, amb laboratoris, amb invitació d'experts internacionals, formar aquest plantell de tècnics que necessitarà el país. I, per tant, necessitem generar coneixement. També tenim la unió amb els centres tecnològics i de transferència en recerca. Es va signar també una unió amb MIREC, l'Institut de l'Energia de Catalunya, l'ICIC, l'Institut de la Química, que està al nostre territori, Eurecat, un centre tecnològic, i tota la tecnologia que genera la pròpia universitat, com ser elements acompanyants d'aquests projectes que puguin necessitar la part aquesta de I+D+I, que diem sempre, perquè s'ha d'optimitzar aquests processos perquè acabin sent rentables, evidentment. Escolteu, senyor Llardén, hi ha la percepció social que, pel que fa als fons europeus, que les grans empreses seran les principals beneficiàries d'aquests ajuts. I no sé si és ben bé així o... No, miri, jo crec, la meva opinió personal, els fons en tot cas són un medi, no un fin en si mateix. Els projectes, diguem-ne, aquests només poden funcionar si hi ha tecnologia de base, si hi ha tota la cadena, diguem-ne, és a dir, productor, transportista, clients, i precisament la idea... La vall és el perfecte exemple, la vall del polígono, que no sigui un tema d'empreses grans. Hi ha més de 100 empreses al polígon. La idea bàsica és precisament que amb aquests corredors, diguem-ne, naturals d'indústria, no és només una gran companyia que diu, bueno, jo necessito hidrogen i a veure si me'l porten i tal, sinó és fer un procés conjunt que pugui donar la volta a totes les pimes que hi ha amb aquella idea. Per això existeixen les valls. Aquesta és una miqueta la idea que la Unió Europea ha posat. És a dir, que darrere la vall hi ha altres projectes concrets. Clar, no, és que la vall té, com dèiem, 75 projectes a dintre, des de projectes molt grans, i sí que és veritat que els fons aquests aniran acompanyats en alguns casos de cofinançament, i és veritat que probablement els que tinguin més èxit no són els que s'han improvisat per tenir una subvenció, són els que ja estaven projectats, ja portaven una trajectòria i realment s'ha anat convincent que allò començarà. I la vall, perdó, per exemple, ho ha explicat abans la rectora, no és només el territori físic de la vall, és a dir, l'àrea metropolitana de Barcelona, el port de Tarragona, el port de Barcelona, poden jugar un paper per donar, per exemple, combustible a transport pesat, a trens, inclús es podria pensar, no segurament el primer any, però al cap d'un temps, en exportar hidrogen per barco. Evidentment, això és més complicat, té que ser líquid, ho tens que posar molt fred, i aquí els rendiments, diguem-ne, d'eficiència no són tan clars, però molt probablement, especialment en els països del nord d'Europa, Alemanya, Holanda i tal, ells pensen en això. I deixi'm dir, i pensen que no tindran prou capacitat en els seus països, perquè són molt industrials i més petits de territori, de tenir hidrogen verd. I el que està sobretot treballant a Alemanya, etc., és intentar tenir una xarxa, diguem-ne, que seria bàsicament la xarxa gasista, per portar hidrogen verd sud-nord o nord-sud. Escolteu, ja que us tinc aquí, i especialment el senyor Llardén, pel coneixement que té del sector, la polèmica aquests dies és sobre les tarifes elèctriques. Ja sé que Enagás es dedica a transportar, que no produeix electricitat, però en tot cas segur que ens ajudarà a entendre-ho, no? Perquè el preu de la llum està ara mateix, vaja, cada dia en parlem, no? Fins i tot avui ministres de Podem demanen ampliar les hores barates, no? El cert és que la factura aquest mes de juny serà més alta, però l'explicació va molt més enllà de les rentadores de mitjanit, no? Els preus pugen perquè el mercat majorista torna a estar disparat. Per què puja el preu del gas si el juny no fa fred? A veure, no és que pugi... Una cosa és la Filomena, però... No és que pugi el preu del gas. A veure si ho puc explicar en 2 minuts. La forma de formar els preus, simplificant amb el sistema elèctric, el gas té un preu internacional, però l'electricitat no, perquè realment no és un combustible, diguem-ne, inicial, sinó que és una derivada. Llavors, com es formen els preus? I simplifico molt. Cada dia, cada hora, el sistema elèctric va cridant els productors que necessita per una demanda que mai és la mateixa. Llavors, per una convenció ja aprovada, entren primer tots els renovables, entra després el nuclear, i entra el carbó també, ara ja en queda molt poc, i finalment entra el gas única i exclusivament si fa falta més energia. És a dir, que el gas en aquests moments no deu representar amb la matriu total elèctrica potser més enllà del 20%, 20-24%. Llavors,
la forma que l'algoritme té, que això ho tenia que explicar més un economista que jo, és de que marca preu l'últim que entra. I el gas no és que posi un preu que diu... Però entra al final sempre. Entra al final sempre, per definició, i té un preu, diguem-ne, de mercat. Llavors, tots els altres actors, en aquell moment, cobren aquest preu. Llavors, el que està, diguem-ne, discutint el govern espanyol és intentar trobar mecanismes per modificar una miqueta aquest algoritme, de forma que llavors les variacions que es produeixen inevitablement durant el dia, la nit, o per preus o per situacions d'aquest tipus. Llavors, realment, no és que el gas, diguem-ne, pugi o baixi de preu, però marca preu quan entra. No entra pas tots els dies de l'any. I no hi hauria manera de treure el gas d'aquesta equació? Bueno, el que està estudiant el govern, i en fi, ho portarà al Parlament, és modificar l'algoritme. I amb això, honestament, tampoc em sento capaç de donar solucions, però sí explicar que el que està intentant fer el govern... Això s'ha discutit en molts països. El fons per la sostenibilitat seria això del sistema elèctric? No, això és una altra història. El món energètic, especialment l'elèctric, és complicat. Però miri, un dato, per exemple, a França, el preu mig de l'electricitat, preu mig, és inferior que a Espanya. Resposta, perquè el 75% de l'energia elèctrica és nuclear. Volem tenir a Espanya el 75% de nuclear? No. No en parlem. Vull dir, és complicat. Llavors, el que s'està intentant ara discutir, i per dir-ho així, hi ha molts economistes que això els sembla bé, dic experts, altres que diuen que no, és precisament modificar aquest algoritme. Nosaltres, amb això, deixi'm dir, som neutres, vull dir, ni produïm electricitat ni la venem, li estic intentant explicar el millor que puc. No, jo li agraeixo. Sobre aquest altre tema del Fons per la Sostenibilitat del Sistema Elèctric, aquí és amb el que el govern preveu treure de la tarifa elèctrica el cost de les primes renovables més antigues, que són uns 6.500 milions anuals, i repartir-ho entre tots els sectors energètics. No sé això com ho veieu, perquè al final també hi hauran de pagar empreses de gas i petroli. Bueno, efectivament, el govern ha tirat endavant aquest tema i, efectivament, el que està fent és dir, bueno, escolti'm, aquí hi ha uns costos que entenem que són de caràcter general i, per tant, que siguin suportats per diferents sectors. Una altra solució podria anar també amb un impost general. Llavors ho suportaríem tots. Escolti, avantatges i inconvenients, i quasi m'atreviria a dir que cada país amb aquests temes està una miqueta intentant trobar solucions que protegeixin més el client final, però al mateix temps, clar, que hi hagi energia. No és senzill, eh? Sempre s'ha dit que l'energia del polígon industrial nostre és caríssima, i que per això moltes indústries han de marxar. Per tant, això també és una cosa que preocupa. Una altra tarifa elèctrica per la indústria, és una llarga reivindicació. El que s'hi afecta a Enagás directament em sembla que és el segellatge del magatzem del Castor, no? No sé com està això. A veure, sí, intento resumir-ho. Quan va passar tot el que va passar a Castor, el govern ens va ordenar per Reial Decret, i ho vam complir-ho, evidentment, que entréssim nosaltres, si em permet, com a bomberos, i amb l'ordre de fer dues coses, d'hibernar totalment la instal·lació, però no tocar-la, és a dir, no desmantelar-la ni fer això. Ho hem fet, i hibernar vol dir que hem tret tot el gas que hi havia, el gas dels tubos, tot, i allò està, per dir-ho així, sense gas. Ara bé, ens van ordenar, vull dir, perquè era la norma en aquell moment, de dir, bueno, això de moment no es toca. Posteriorment, el govern va decidir que es tenia que fer un desmantelament. De fet, prèviament ens va donar un informe i nosaltres, resumint, el que vam dir és que ens donava la impressió que allò ja no podia ser un emmagatzement i que si no podia ser un emmagatzement, allò es tenia que clausurar definitivament. Al govern li va semblar bé, i va decidir-ho, i llavors se'ns ha encarregat a l'inici de dues operacions. La primera és la d'eliminar definitivament les connexions dels tubos. Els tubos tenen ja, del seu moment, dos vàlvules, una baix de tot i una dalt de tot. Nosaltres, per raó de seguretat, mentre no s'havia decidit encara això, hem posat el que en diem aquests taps. Aquests taps estan permanentment vigilats 24 hores del dia, perquè són uns taps que funcionen bé, però la seva vocació no és eterna. I els vam posar per veure què es feia. Com el Reial Decret que va sortir l'any 2014 deia que inclús la instal·lació podria ser que es tornés a utilitzar, per això vam posar els taps. Avui en dia la decisió és clara, aquesta instal·lació mai més tornarà a funcionar. Llavors, el que nosaltres hem suggerit, i al govern ja sembla bé, és que tenim que fer la cimentació dels 13 pous que hi ha. Operació una mica complexa. I estem pendents només de la declaració d'impacte ambiental. En quan tinguem aquesta declaració i una autorització definitiva de l'administració, llavors faríem el taponat definitiu, trauríem aquests taps
i, per dir-ho així, escolta, hi hauria ciment a 2.000 metres. Llavors, això queda totalment tapat. Això és la primera fase. I la segona fase, que nosaltres hem recomanat també fer-la, i al principi el govern li sembla bé, és el desmantellament de la plataforma, que són dues coses separades. Primer es té que fer el taponat que vol dir que mai més allò es pot utilitzar, encara que es volgués. I el segon és o bé desmantellar la plataforma o també es pot fer retirar-la amb un barco. Aquestes són operacions, la primera pot tardar 12 mesos i la segona potser també, i jo crec que quan tinguem les declaracions d'impacte... Ara la instal·lació està sense gas, totalment vigilada a les 24 hores i tot monitoritzat, inclús hi ha un barco que està al voltant, però amb la idea de taponar definitivament allò. Acabem, senyora Figueras. Vostès parlen d'aquest projecte de la Vall de l'Hidrogen. Quin calendari hi ha? Com anem de temps? Bueno, a veure, nosaltres, ja et dic, vam començar... Crec que vam anar molt bé de calendari, no? Perquè, com veieu, el 14 de maig es van, diguem-ne, d'alguna forma arribar a generar els acords entre les empreses majoritàries i ara el que estem és realment entre cada, diguem-ne, Repsol i Enagás han nomenat uns tècnics que s'estan reunint, estan revisant els projectes, els estan estructurant, perquè una de les coses que em preguntaves és quin rol té això. El rol és que hem barrejat a tots aquests actors els seus projectes que potser haguessin anat divorciats, els hem posat davant de la taula i hem dit, oh, tu fas el mateix que jo? Ah, doncs escolta'm, potser ens podem unir. Allò em farà falta a mi, doncs escolta'm, continuem. I llavors ara, diguem-ne, d'una perspectiva molt tècnica, s'està preparant, estan, diguem-ne, redactant quasi el que pot ser aquest PERTE, que la convocatòria està a punt de caure. Primer necessitem l'autorització de Brussel·les per dir que el projecte espanyol li dona el vistiplau i després, pendents. Doncs moltes gràcies a tots dos. Gràcies, senyor Llardén, Antoni Llardén. Gràcies, Maria José Figueras, la rectora de la Universitat de Rovira i Virgili, que em sembla que sou l'única rectora a Catalunya, si més no. Sí, totalment. Sí, m'agrada anar amb els rectors perquè em diuen la rectora i els rectors. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Antoni Llardén, president de Gas. Gràcies, Maria José Figueras. Gràcies i bona nit.